Jo penso que hem buscat una persona entusiasta. Jo és que crec molt amb el motor de l'hostaleria. Mira, la gastronomia s'ha convertit ja en la postal amable de cada lloc, en aquella postal que ens presenta el món. Una postal que, evidentment, a nosaltres ens motiva quan ens belluguem i viatgem, però que ens apropa viatgers a tot el món. I aquí els hi hem d'explicar què som, què mengem. A banda de l'interès que té la nostra cuina eclèctica i creativa, és una cuina molt saludable, i això també ho saben els cuiners.